Mira, jo em dic Long Lixuet, tinc 23 anys i sóc creador de continguts a les xarxes socials, on em podeu trobar com a @long_lixuet. La meva relació ara amb els videojocs et diria que és sana. Jugo a videojocs, però a mi el que em passa és que tinc molts rampells. És a dir, puc prescindir dels videojocs durant una temporada, de cop trobar-me al Zelda, doncs durant una temporada jugar al Zelda fins que em canso. Em passa molt sovint, que m'enganxo molt, però després em canso molt ràpid els videojocs. Però sempre van molt bé per relaxar-me i al final desconnectar una mica, no, del dia a dia. Jo crec que al final és desconnectar, no? Al final podem estar connectats online, però estem desconnectats de la càrrega, de l'angoixa, no? Que ens poden provocar altres obligacions que tenim, com poden ser la feina o els estudis. Llavors crec que aquest moment d'esbarjo i desconnexió és important, com sempre amb moderació, no? Ara mateix estic super enganxat al Call of Duty pel mòbil. És una bogeria. Sí, no sé si l'heu jugat, però és un joc que potser t'ocupa la meitat de la memòria del mòbil, però és increïble perquè a mi em reconnecta molt amb el meu joc d'adolescent, saps? Em recordo, perquè al final és molt nostàlgic. Jugo quasi per la nostàlgia del que vaig jugar quan era més jove. Crec que al final és un nínxol més de mercat, no? Hi ha, per exemple, aquí a Barcelona el Triangle Friki, que es diu, de tota la zona d'Arc de Triomf i tot, i al final es crea aquest, no diria com moviment social, però un punt de trobada entre persones que els agraden el mateix, no? Estem parlant no només persones que els agraden els videojocs, sinó també coses de ficció, coses d'anime o coses de còmics, i tenen com un espai on es poden sentir representats també dins de la societat. Crec que també és una forma de socialitzar, perquè ara, sense anar més lluny, jo quan era més jove jugava al League of Legends, 14-15 anys, i la setmana passada va venir un noi des de Madrid fins a Girona, perquè dins de les partides que fèiem del League of Legends vam entaular una amistat i vam quedar com les persones que jugàvem al League of Legends junts. I persones que venien des de Madrid, que no coneixíem gairebé físicament perquè no ens havíem com trobat només a l'entorn digital, no? I crec que totes aquestes històries i aquestes anècdotes no han d'explicar. Tots tenim un amic online amb qui passàvem hores i que potser mai li hem vist la cara, saps? I això també és molt màgic.